Fa poc que vaig haver de demanar ajuda, no? Psicològica, un especialista, perquè tenia dubtes de coses que m'havien passat i volia poder arribar a entendre-les amb un especialista que fos, que tingués experiència amb històries com la meva. Val? En aquest cas, amb persones que haguessin sofert mobbing, d'acord, a les seves empreses. I com que el tema del mobbing és un tema que moltes vegades quan et passa, no, en les empreses, no se'n parla massa perquè primerament costa trobar companys amb els quals poder confiar quan t'està passant o quan estàs a dins d'aquest procés, perquè bé, doncs arribes en un punt en el que no saps ben bé si el que estàs visquent t'ho has imaginat o realment ha passat, i a part de que moltes vegades van acompanyats de processos en els quals et comencen a aïllar o et comencen a d'alguna manera apartar del que seria doncs la dinàmica normal de l'empresa o de les seves dinàmiques de relació. Llavors, doncs bé, et sents una mica sol, val? Llavors, a dins del mobbing, que aquest també serà un tema que m'agradaria aprofundir més en altres podcasts, el mobbing pot ser de moltes maneres diverses i es pot fer cada vegada més complexa, ja que pot ser que comenci una persona a fer-te un tipus de mobbing i després s'afegeixin altres i aquestes altres ho facin d'una manera, doncs, de la seva manera, no? Llavors, o sigui, ja no només és el fet del mobbing en si, sinó dels diferents estils que tenen les persones que el fan a una determinada persona i com ho fan, no? I si ho fan conjuntament o ho fan de manera individual, però és com si es contaminessin l'un a l'altre, no? És com si d'alguna manera acabessin doncs adoptant unes actituds molt semblants, encara que de diferent manera. Llavors això que jo no... Bueno, sí, com a víctima, no sé per què ha de ser una paraula incorrecta, però sí, com a víctima, reps aquest rebuig o aquestes actuacions de manera constant en un procés llarg de temps que pot arribar a durar més d'un any, doncs manifestant-se doncs, de diferent forma. Llavors això també implica que tu ho rebis i ho gestionis doncs, també com pots, no? Llavors no és fàcil perquè el que et serveix amb una persona no et serveix amb l'altra. Perdó. Llavors es tracta de sobreviure i el fet de sobreviure amb diferents estils de mobbing que t'estan passant al mateix temps fa que, bueno, doncs que es produeixi una situació de molt estrès i de constant sensació d'alerta i d'hipervigilància i que comencis a d'alguna manera a somatitzar-ho doncs, de moltes maneres diferents, no? El fet de que tu sentis que ja la confiança que tenen cap a tu va disminuint cada vegada i que la comunicació va disminuint també d'una manera molt gradual però constant, fa que al final, bueno, que la comunicació pràcticament sigui nul·la i que, com que la relació no és recíproca, hi hagi una espècie com d'esforç que has de fer, no? Des d'una banda, des de la banda de la víctima, per poder comunicar-se amb l'altra banda, que és la que està fent el mobbing, i que no hi hagi cap tipus de resultat. Això produeix una fatiga i una somatització d'aquella situació. De fet, justament aquest tema, el tema de la somatització, doncs vaig estar pensant-hi
I em vaig adonar que moltes vegades el que ens convé o el que ens ajuda més és parlar-ne. Però clar, aquí, hi ha diverses coses. No a tothom li pots parlar de certes coses, d'acord? Perquè potser no, doncs, en aquell moment aquella persona no té temps per escoltar-te o doncs, no li interessa el tema que li estàs explicant i això no té res a veure de si són amics o no són amics. Vull dir, cadascú al final té la seva vida i costa molt de trobar doncs una persona a la que et pugui escoltar i a més d'una manera tan constant com requereix com requereixen aquests moments, que són moments molt intensos en els quals cada detall, cada petit gra de sorra que augmenta el mobbing fa que tu et sentis cada vegada més desolat i més contra la paret. Llavors busques una solució ràpida que no arriba mai, no? Que en realitat és difícil d'aconseguir en el moment i que una de les maneres per poder suavitzar doncs, aquest dolor és a través de converses o a través de poder verbalitzar aquesta experiència que estàs sentint en aquests moments, no? Llavors, doncs clar, vaig haver de buscar especialistes, no només un, sinó varis, perquè no tots toquen el tema del mòbbing de la mateixa manera o inclús hi ha alguns que els expliques i ho passen per alt i no t'escolten i a més és un servei molt car, o sigui, la majoria de sessions que vaig haver de pagar eren de 80 euros, llavors, o sigui, vull dir, s'ha de tenir clar, no? Llavors me'n recordo que en una de les primeres converses que vaig tenir amb un dels especialistes, jo li vaig dir, bé, de fet, el primer motiu per al qual doncs, he volgut trucar-te i he volgut contactar amb tu és per desfogar-me, clar, per desfogar-me, perquè tinc a dins tot de imatges, tot de situacions, tot de coses que m'hagués agradat dir que no he pogut dir, coses que tampoc no he arribat a entendre, em sento desorientada, confosa, a la vegada impotent, etc i clar, necessito treure-ho això. I es va ofendre perquè va dir, home, jo espero que t'aporti alguna cosa més, perquè desfogar-te et pots desfogar amb una amiga, amb la teva mare, amb el teu pare, i vaig pensar que no, que la veritat és que ens pensem que quan les històries que vivim són d'una intensitat elevada i a part són traumàtiques, no? Aquest és el diferencial, són traumàtiques, el fet de desfogar-nos ha de ser també un medi per poder sanar-nos, no? Llavors, i justament després vaig estar escoltant doncs un dels psiquiatres i dels psicòlegs que més admiro, em sembla que és psicòleg que més admiro, que és el doctor Iñaki Piñuel, del qual doncs, li agrairé tota la vida els vídeos que té a YouTube perquè m'ha salvat moltíssim en moltes ocasions, ja que m'ha portat un coneixement molt gran sobre certes personalitats i el fet de poder-les conèixer amb una mica més de profunditat m'ha donat eines per poder sobreviure les situacions que tenia que afrontar amb aquests personatges i llavors el doctor Piñuel deia que com més verbalitzes, menys somatitzes, no? I llavors, doncs clar, em quedo amb aquesta frase, no? El fet de desfogar-te, el fet de parlar, inclús jo he arribat a parlar sola bueno, de fet, el podcast és una mica això, no? És l'oportunitat per poder treure coses, no? Per poder, d'alguna manera, digerir certs temes o expressar-te. I això el que fa, bàsicament, és curar-te, és poder intentar trobar respostes i poder verbalitzar-ho és increïble el benefici que té.
guardar-s'ho o inclús tenir... Perquè què passa? Que quan quan et guardes alguns temes que per tu són importants o que no pares de donar-li voltes o que de tant en tant doncs, se t'apareixen, és que els hi comences a atribuir tot d'adjectius o de connotacions negatives, com seria la vergonya, com seria la incomprensió, com seria d'alguna manera cada vegada t'allunyes més del significat d'aquestes coses que han passat, trobes menys resposta. En canvi, quan les treus, no? Quan treus el que t'ha passat, eh, va, el verbalitzar-ho i triar les paraules adequades per poder expressar-ho ja t'està oferint respostes, ja t'està oferint alguna explicació que encara que no sigui absoluta, com a mínim hi ha un camí cap a la comprensió i cap a la compassió cap a un mateix, no? Perquè moltes vegades tendim a, quan ens passen situacions traumàtiques, a culpar-nos a nosaltres mateixos. Llavors, és interessant no pensar que, doncs això, que un psicòleg ens pot aportar certes coses, o és com si busquéssim l'objectiu amb un, no sé, amb un especialista, o l'objectiu amb... A vegades l'objectiu no és tan sols poder tenir una persona a l'altra banda que pugui arribar a entendre els processos psicològics que hi ha darrere de viure certes situacions i amb les quals després, encara que s'hagin acabat, doncs ens han creat un pòsit de, de trauma o de certes inseguretats o de conseqüències que d'alguna manera hem d'acabar d'afinar per poder fer la nostra vida i continuar, no? O sigui, sense estar en l'estat de supervivència límit amb el qual hem estat durant tot el procés, en aquest cas del mobbing, però podria ser qualsevol altra situació de la vida. Llavors, doncs, bueno, doncs, jo des de la meva experiència, ara, actualment, penso que ara penso dues vegades aquí explicar coses què quedar-me dins i què no explicar. Ni a mi mateixa, no? O sigui, vull dir-te, o sigui, què no explicar o sigui, què no explicar a certes persones, perquè crec que potser tampoc no les vull posar en una situació doncs, una mica doncs, de responsabilitat, no? De que m'hagin de donar algun tipus de resposta. Llavors, bueno, pensar en verbalitzar abans de somatitzar crec que és la clau per poder sanar i per poder tirar endavant i cada vegada portar menys pes a la motxilla. Això seria una dels fins, no? Arribar a caminar d'una manera lleugera i, i sensible al que ens ha passat, amb el màxim d'honestedat i comprensió doncs, cap a la situació per poder aprendre'n i poder caminar tranquil·lament per nous camins que se'ns apareixen després d'aquest tornado. Gràcies.